Hola amics Clashers, benvinguts una vegada més a Clash en català. Avui amb els atacs de la nostra selecció, la selecció catalana de Clash of Clans, en el seu camí de preparació per al CWC, Clash World Championship. El primer atac que veurem és de Town Hall 9, és de Perto Chris del clan Catalunya i portarà un 4 a l'1. Aprofitant que està el castell i la reina molt exteriors, doncs els treu i els aprofita per matar abans de començar el fly. Vale. Aquests atacs que veurem avui són d'unes jornades que ha fet la selecció catalana, ha fet de preparació, d'entrenament bàsicament, han fet 3 guerres, una de Town Hall 9, Town Hall 10, Town Hall 11. D'aquesta manera podria practicar que els seus jugadors practiquin atacs contra ajuntaments del seu nivell o nivell similar. Veiem que comença el fly amb dos laves i els lobos darrere, tirant les 3 velocitats. Porta un lava que l'ha tirat més tard encara. Què porta? Penta? Penta la l'1. Havia dit 4? Doncs no, penta, perquè el castell del clan portava una altra lava. Doncs 5 laves sobre els antiaeris. Està clar que els antiaeris no dispararan els lobos. El que sí que passa és que els lobos arriben molt tard per les defenses que l'estan envoltant i els defenses sí que estan disparant els lobos. Però bé, la reina encara està viva, està bloquejant una torre de mags, que és una de les defenses que més pot fer mal als lobos, o sigui que ja ens va bé, i en aquest moment ja només queda un antiaeri i queden molts lobos i ja comença la neteja amb el rei per una banda, i tots els lavapups són van molt bé per la neteja i sense cap problema ens aconsegueix 3 estrelles per la nostra selecció. El següent atac que veurem és de Borinot, de la guerra que van fer Town Hall 10. No sé com es diu aquest atac, si algú sap el nom que m'expliqui. Jo li dic passejada, però potser hi ha un nom més tècnic, vale? Bàsicament és Queen Walk, a les bases que són en forma d'anell i tenen els infernos molt centrades, doncs pots fer Queen Walk trencant el primer mur i Queen Walk dintre del primer anell de defenses. I després, quan la reina ja ha netejat un lateral, el que sigui, és tirar bowlers amb algun tanc a davant perquè acompanyin a la reina amb el Queen Walk i facin un altre lateral. Un cop tens els 2 laterals fets, es tira un salt i amb les valquíries que portes que entrin al mig i ho rebentin, vale? Aquesta és la idea. Llavors aquí he començat amb el Queen Walk i quan el Queen Walk ja va cap a un costat i va arribant cap a la cantonada, tira el rei per netejar, trenca mur i hi ha els bowlers que la idea és que acompanyessin la reina cap a tot l'altre lateral de 6 cap a 9, vale? La reina s'encarrega del castell, l'inferno toca la reina i aquí, com que la reina va cap a dintre, ella tira el salt i ja tira les valquíries que vagin cap allà. Normalment, almenys quan la faig jo, la idea meva és que la reina vagi seguint rodant, que no vagi cap a dintre, vale? Aquí he tirat el gel en el primer inferno perquè d'aquesta manera ha pogut salvar la reina, ja que si no anava a morir. Si no, normalment el gel es tira també a l'inferno que està més lluny. Però bueno, aprofitant que la reina entrava cap a dintre, ho ha rectificat molt bé i tirant el gel a la primera inferno així la reina ha durat. Ara sí que quan es troba l'altra reina ja no pot aguantar, vale? Normalment en aquest atac tampoc és molt important si no mates la reina abans, ja que els bowlers amb el tank o amb les valquíries també, si fa falta, la reina caurà sí o sí, encara que no caigui al principi amb el Queen Walk. Vale? El castell sí que és important matar-lo al principi perquè els bowlers no... Si surt un drac del castell o alguna cosa així, estaries fotut. Llavors, amb el Queen Walk mates el castell i llavors ja pots començar la passejada, diguéssim. Vale? Així que molt bon atac de Borinot. Borinot és del clan... Jo he mirat el Clash Stats per trobar els clans de la gent, vale? De AE Doamon. És un clan vietnamita. És el que he vist que ha estat més temps en allà, però també ha estat a Catalans 2014C i en algun altre clan català, vale? El següent atac que veurem també és de
de Borinot perquè va fer dos molt bons atacs i també a mi m'agrada portar atacs diferents. Llavors aquest atac era de miners i aprofitant que l'altre dia vaig fer un vídeo de miners, doncs també m'ha agradat portar aquest atac. Vale? Comença amb Queen Walk, el globo aquest inicial és per si hi ha alguna bomba. Últimament es fa bastant, això vol dir que era un primer atac. Un cop ja, si no és un primer atac, doncs ja pots saber més o menys si hi ha bombes aèries o no per on t'iniciaràs el Queen Walk, però si no ho saps, doncs es tira un globo i ja està, per assegurar que no caigui una healer només començar. Vale? Un cop l'objectiu del Queen Walk i del rei, bàsicament del Kill Squad, abans de deixar anar els miners, és matar el castell, sobretot si és aèria. La reina la podries matar amb els miners, però si el castell surt un drac o una cosa així, estaries fotut. Llavors l'objectiu del Queen Walk és matar el castell. I si pots matar una Inferno, doncs benvingut, vale? En aquest cas les Infernos estan a Múnich, llavors doncs, pels miners no estan fotut, però sempre va molt bé, sempre va bé matar la reina, matar un Inferno si pots amb el Kill Squad, vale? Aquí la reina ja té el castell a tiro, mentre la reina s'encarrega del castell ja comença amb els miners, vale? Aquí, doncs, bàsicament amb el rei i els babies també ha fet la base més estreta i així els miners es concentren més cap a l'altra banda. Ja ha començat pel costat on arribaran abans a l'Inferno també. Vale? Mentrestant la reina encara li ha tirat una Rage que vagi a fer feina i a veure si sobreviu tot l'atac. Vale? I en aquest moment ja ha tirat els dos spells de curació, potser molt anticipat, perquè encara li queda una altra torre de mags al final, que és una cosa de les que pot també molestar més els miners, però bé. La veritat és que amb la reina full de vida i les healers amb la reina, vull dir, no té cap problema podria fer això perfectament perquè la reina acabarà amb mitja base, si fa falta. Vale, mentrestant tots els miners avancen per l'exterior, que s'han d'anar cap a fora. Sempre va bé netejar una mica l'exterior, perquè si no els miners, no sé per què, te'n deixen anar cap a fora. I la reina s'encarrega tot de dintre, doncs res, ja ho tenim això. Molt bon atac de miners de Borinot, que la veritat és que a Town Hall 10 ara s'estan veient miners, s'estan veient ports, s'estan veient laluns, ara hi ha varietat, ara és quan es pot disfrutar més del Town Hall 10. I 3 estrelles més per Borinot. I el següent atac és Town Hall 11, 3 estrelles de Xerrameco, del clan Capsigrange. Aquí sí que ens porta un atac clàssic a Town Hall 11, que és de bruixes and bowlers, vale? Però, com sempre dic, bueno, és molt fàcil quan ho veus, però no és tan fàcil de fer, vale? Perquè realment es tiren molts atacs com aquest, o sigui, moltíssims. Ara mateix el 90% dels atacs que he vist jo a Town Hall 11, per no dir el 95% o potser més, és d'aquest tipus d'atac, alguns amb healers, alguns sense healers, però bé, no sempre surten bé, no sempre són 3 estrelles, vale? Aquí ho fa molt bé, salta els primers murs cap a l'Inferno, tira el Rage perquè rebentin al mig i quan cauen els meteorits de l'àguila activa el Warden. I ara ja amb el Rage, el rei encara està amb la ràbia, ara ha activat la ràbia del rei, el rei ha arribat fins a l'Inferno de darrere, la reina encara té l'habilitat i està full de vida. Per les bandes les bruixes van fent feina amb els esquelets de tanc i elles van destruint el que és la primera línia de defenses. Per l'altra banda també hi ha bowlers per fora. Per dintre està la reina i el Warden, l'Inferno ha caigut i en aquest punt ja està la base guanyada, diguéssim. Vale? Molt bon atac de Xerrameco, la veritat. Anem ben preparats per la selecció, pel campionat. En aquest punt ja només queda una defensa, doncs esperar que la destrueixi i 3 estrelles més per la selecció catalana. I l'últim atac que veurem és de Town Hall 11 també, vale? És de Pit-Zero. No és de 3 estrelles, però el porto perquè veieu que també ja es poden fer altres coses diferents, no només bowlers, vale? Perquè sobretot si són anti 3 estrelles i tal, la majoria de bases estan preparades per
per suportar atacs de bowlers. Llavors, si hem de trobar nous tipus d'atacs per poder fer mal als Stronghold 11, vale? Aprofitant que han pujat els miners un nivell més, això és el que fa Pit Zero, vale? Pit Zero tira un globo, tira un Queen Walk, el globo per el mateix d'abans que he explicat abans, per mirar si hi ha bombes aèries, i el Queen Walk per a veure si es pot destruir una Inferno, vale? També he dit el de la reina no és tan important en miners, però el castell si hi ha alguna aeri sí. Vale, surt el castell, hi ha un drac, i a veure, també es carregarà el drac, vale? Aquí s'ha precipitat una mica amb el Rage, potser, ha tirat molt aviat, i amb el Warden també, no sé, potser... I un altre Rage. Bueno, des del meu punt de vista, aquí potser ha gastat massa per aquest Queen Walk d'aquí, que no estava tan forçat, vale? Per l'altra banda, al principi, si heu vist, he tirat un minion per a veure si podien fer netejar una mica i d'aquesta manera aprofitar i fer que els miners es concentrin més en el punt que ell interessa, vale? Però el minion ha caigut perquè hi ha una bomba aèria, vale? Ara he tirat el rei, i amb el rei netejo una mica aquí la banda, bàsicament és per fer funnel, perquè els miners vagin tots directes cap aquí al mig, vale? Ataquen les torres de mags, un cop les torres de mags cauen, que és el que fa més mal als miners, doncs els miners ja ho tenen molt més fàcil, tiren una curació, i en aquest punt els miners estaran a full de vida, vale? Mentrestant la reina encara segueix amb el Warden. La veritat és que aquest punt està molt bé, ho té tot molt bé. També la reina ha matat l'altra reina, no m'he fixat en aquí, però també ha matat l'altra reina, vale? Els miners ja comencen a patir i ara sí que tiren un altre heal per curar els miners. I aquí té que decidir si tira el gel a l'Inferno o tira el gel a l'Àguila, vale? Perquè l'Inferno està fent molt de mal també, però l'Inferno caurà per... Bueno, anava a caure per la reina, però els esquelets voladors han distret a la reina. Finalment l'Inferno ha caigut pels miners, però haurà perdut bastants miners aquí, vale? Ha tirat el gel a l'Àguila. Aquí li ha faltat una mica de funnel a part més exterior, d'aquesta manera els miners s'haguessin dirigit més bé cap a dintre, vale? Cap a l'Inferno. Però és el que tenen aquestes bases que porten aquestes Infernos així tan... amb aquests quadrats, expressament perquè no vagin cap a dintre, els volen destruir i vagin cap a fora rodejant mentre l'Inferno els hi va fent mal. Vale? En aquest punt ja només li queden uns quants miners, però tenen encara 3 ballestes aquí que estan fent molt de mal, ara ha caigut una ballesta. Finalment ara la reina es carregarà l'àguila, però ja també ja s'està a punt d'acabar el temps, vale? I se li ha acabat el temps, un 90%. La veritat és que és molt bon atac i això demostra que no només es pot fer els Stronghold 11 amb bowlers, aquí realment també podia haver fet amb els miners, vale? Potser s'ha precipitat a l'inici, però ha sigut un molt bon atac. I res més, fins aquí aquesta nova jornada de classe en català. Espero que hàgiu disfrutat, si us ha agradat doneu-li like. Si voleu més vídeos com aquest, doncs subscriviu-vos i esteu atents, vale? Així doncs, fins la pròxima.